Tú copiloto, pues tú lo vas a ja, maar Hollywood al vas fer aquesta línia. Vale, Hollywood. Si la va fer, la va fer. A la izquierda. Ara cap a l'esquerra. Ara cap a l'esquerra. Cap a l'esquerra i després cap a la dreta. Como aquel que fue lo que ponía, iba en el coche a 120, salía de la autopista. Aquesta sortida és molt dolenta. La carretera se l'entrada. Sí, aquesta és molt dolenta, que també és molt ràpida. Sí, sí. Aquí. O puguis i ja està.